Pau? Bueno, el paradís per a cadascú és una cosa diferent. En aquests moments per a l'artista Pedro Santaeulàlia seria que tota la planta fora de meravella i en concret que aquesta peça que estan intentant ara anclar al monument pues s'unirà de manera perfecta. És un moment de moltíssima atenció perquè esteu veient com la capa blava que abans veiem així a peu de plaça pues està penjada d'una grua de 30 metres d'alçària. És una peça que té un pes aproximat de 600 quilos i 4 persones estan tractant de que eixa capa del príncep, que és un dels protagonistes del monument, pues quede anclada a el personatge. Un personatge que té 15 metres d'altura només este ninot. Bueno, estem així amb Rafa, que ell, vos he de dir, que està en la càmera de fotos a la mà durant tots estos dies, des del moment en què va arribar així el primer ninot, la primera peça de la falla, ahí en la seva càmera fent el recorregut. Comenta'ns quina és la dificultat de ficar esta peça. Sobre todo hay dos puntos clave, que es la parte de arriba, el sacabús de arriba y abajo. Entonces al tener que ponerle dos puntos es mucho más complicado. Aparte tiene que entrar en horizontal todo lo que es la capa. Y es complicado, bastante complicado ponerlo. Estan ja vora una hora treballant en esta peça. Sí, por lo menos una hora. A més, és que estem veient que és una capa que porta com una espècie de mobilitat, que fa així unes zones, i això fa que com que estiga volant en el aire, ¿no? Efectivamente, es todo conjunto, incluso se puede ver también el príncipe. Es todo, yo lo veo como una ligereza brutal, está muy bien. Bueno, hem de dir que recordem, monument, porta el lema Estic en la glòria i que un poc ve a representar una parella de nòvios que estan molt enamorats, que estan en un núvol, un príncep i una princesa, i bueno, per a vosaltres la glòria seria, ho repetim, què? Pues el primer premio, como estos dos últimos años. Creo que nos lo merecemos, tenemos un buen monumento. Bueno, hem de veure també així la princesa, perquè abans, mire, parlarem del príncep, que és el que porta la capa, i esta dona d'ací, esta xiqueta, és la princesa, que bueno, Rafa, té una cara d'amor absolut, no? Preciosa, preciosa. Es una pasada. Molt bé, i al costat tenim els operaris del taller de Pedro Santaeulàlia que no paren d'agarrar utensilis, ferramentes, ¿no? Sí. Són dies de molta tensió. Mucha tensión. Es un año que se están jugando todo su trabajo en 4 o 5 días y se nota la tensión. Aparte están muy a gusto con su monumento, muy contentos con el monumento. Bueno, i hem de veure també que la quantitat de gent que està venint a veure en directe la planta de Convent de Jerusalem. Anem a pegar la volta i anem a veure tot el públic que, a banda de tornar després a veure el monument, avui han volgut estar així per a veure com planten el remat, el príncep i la princesa. Bueno, ara estan fent la capa, després anirà la xica, i si voleu teniu temps de vindre així i veure-la pujar, volar en directe.